Bon dia, benvinguts a l'escola virtual. Avui anem a fer la resolució d'un problema i anem a aprendre un sistema per resoldre els problemes. Aquí tenim l'enunciat i aquí tenim els 4 passos que farem per fer la resolució del problema. Aquesta manera de resoldre problemes us servirà per molts tipus de problemes i és simplement una manera de fer, amb 4 passos. Així que anem a començar. Tenim l'enunciat, l'haurem de llegir. El forner ha preparat 72 panellets de pinyons, 34 panellets de coco. Quants panellets ha fet en total? És un problema clàssic. L'hem entès, més o menys. Anem a la primera part, les dades. Ens fixarem en les dades. Jo recomano subratllar-les. En aquest cas, subratllem amb el mateix color. El forner ha preparat 72 panellets de pinyons. Això és una dada. 72, marco, i són panellets de pinyons. I 34 panellets de coco. És una altra dada. Me la marco. 34 i són panellets de coco. Hem fet el pas número 1. Hi ha vegades que per fer aquest pas, els mestres, els pares, us demanen que escriviu aquestes dades. Ho podeu fer, està molt bé, però és important que en aquest pas no us equivoqueu. 72, què? Panellets de pinyons, ho podem simplificar. Panellets amb una P de pinyons. Pinyons. Ho hem simplificat una mica. I ara, el 34. 34 què? Eren panellets de coco. També deixem la P de panellets i coco. No cal. Fins ara hem fet la primera part. Anem a la segona, la pregunta. Podem escriure aquí la pregunta, però en aquest cas la buscarem a l'enunciat. El forner ha preparat 72 panellets de pinyons, 34 panellets de coco. Quants panellets ha fet en total? Queda clar que aquesta és la pregunta. Quants panellets ha fet en total? Si no ens queda clar la pregunta, no podem resoldre el problema. Així que, primer, la pregunta. En aquest cas, no cal tornar a escriure, l'hem marcat ben clarament en l'enunciat. Quants panellets ha fet en total? Ens pregunta el nombre de panellets. Quants? També podem apuntar-ho. Quants? Si us va bé, doncs us apunteu. Quants? Demana que quants. Va! Hem fet els 2 primers passos. Anem a per la tercera. Anem aquí dalt, perquè quedi una mica millor. 3, espero que quedi dins de l'enquadre. Sí. Operacions. Quines operacions hem de fer per resoldre aquest problema? Ja tenim les dades, 72 de pinyons, 34 de coco. La pregunta era el nombre de panellets. Doncs haurem de tindre la globalitat de tots els panellets i, per tant, haurem d'ajuntar tots els panellets. En aquest cas, serà 72 més 34. Hauríem de fer aquesta suma. Si sumeu d'aquesta manera, podeu fer aquí la suma directament. Si no, podeu fer una suma com la feu habitualment. Per desenes, 72, 34, i sumar desenes per un costat i unitats per l'altre. I després juntar-ho. En aquest cas, fem-ho com ho fem, seran 6 unitats i 107 i 3 desenes són 10 desenes i els zeros són 106. En qualsevol dels 2 casos ens donarà 106. I ara hem acabat aquí? No, ens falta el quart pas. La resposta. Haurem de fer una resposta completa. Quants panellets? Anem a la pregunta primer. Quants panellets ha fet en total? La resposta serà en total, perquè fem una resposta completa, en total. No sé com s'escriu ha preparat, ho miro l'enunciat. Ha preparat. Sí, portava una H. En total, ha preparat 106, què? 106 panellets. No us deixeu la unitat, perquè són 106 panellets, no són 106 peres ni pomes. I d'aquesta manera hem resolt
el problema.